Ei, què? Que aquest any és un any diferent. Tens raó. Perquè hi ha la pandèmia. Sí, amb això del Covid no podem fer gaires festes. No ens podem trobar. No, ni ens podem veure al somriure. Sí, però no ens podem quedar sense festa. No. Hem de pensar alguna cosa. Pensem. Estàs pensant el mateix que jo? Sí! Fem una gala. Una supergala. Una supergala. Una entrega? De los Oscar. Sí! Vale, 3, 2, 1, acció. Called me to be on that screen and live inside each scene. Without a nickel to my name, hopped a bus, here I came. I could be brave or just insane, we'll have to see. 'Cause maybe in that sleepy town, you'll sit one day, the lights are down, you'll see my face and think how he used to know me. Behind these hills, I'm reaching for the heights and chasing all the lights that shine. The rhythms in the canyons that'll never fade away. The ballads in the barrooms left by those who came before. They say we gotta want it more, so I bang on every door. And even when the answer's no, or when my money is running low, the dusty mic and neon glow are all I need. And someday as I sing the song, a small town kid'll come along. That'll be the thing to push him on and go. I'm reaching for the heights and chasing all the lights that shine. They let you down. Get up off the ground.
The rhythms in the canyons that'll never fade away. The ballads in the barrooms left by those who came before. They say we gotta want it more. So I bang on every door. And even when the answer's no, when my money is running low, the dusty mic and neon glow are all I need. And someday as I sing the song, a small town kid'll come along. That'll be the thing to push him on and go. Behind these hills I'm reaching for light and chasing all the lights that shine. That shine, they let you down. Get up off the ground. Morning rolls around and it's another day of When they let you down, the morning rolls around. Perdoni. Benvinguts Bienvenidos a l'entrega dels Oscars de l'Assumpció. a la entrega de los Oscars de la Asunción. Welcome to the Oscar. Bienvenue a la livraison de... Bueno, ja ens heu entès, ja, oi que sí? Espera, que apago la música. I els nominats són... Todos els que utilitzen els micros i se senten els superstars de l'educació. Els segons nominats Són els que, amb finestres obertes, no s'encostipen. I els tercers nominats són els que porten la mascareta tot el dia, 8-9 hores, sense baixar-ne. Escolta, la teva mascareta és protecció total? Sí, total, FP2. La teva? No. No estem a 1 metre, eh? Ai, perdona. Un metre i mig. Distàncies, Distàncies. Sí, distàncies. Molt bé. Continuem. Què toca ara? Ai, ens hem equivocat. Què? Sí, que els nominats no són aquests. Com que no són els nominats? No. Els nominats són... Cling, cling, cling. La primera nominada, la Immaculada. Per ser una dona que acompanya, sempre atenta a les necessitats dels altres. Per ser valenta i prendre decisions importants a la seva vida que tindrien conseqüències a les nostres. Per ser una mare exemplar i model per a tots nosaltres.
La segona nominada, el 149è aniversari de la congregació, per confiar plenament en aquella missió que Déu va donar a la Mare Càndida, per la seva expansió pel món, que deixa una empremta que no deixi indiferent a ningú, pel seu passat i el seu futur. per la missió compartida amb els laics, fent que visquem el carisma de la fundadora, aquelles que van apostar per l'educació dels més desfavorits, per fer créixer persones autònomes, creatives i compromeses. La tercera nominada, 50 anys de l'escola, per la seva trajectòria, per la seva implicació al barri, per acollir, acompanyar, per reinventar-se davant les adversitats, per tots els que hi eren, hi són i hi seran. Per seguir inspirant-se cada dia els valors de la Mare Càndida, per fomentar una bona educació per tothom, oberts, inclusius i propers. 50 anys acompanyant famílies, alumnes, professors, a tota la comunitat educativa. Mentre decidiu a qui votar, truqueu al 4 1 2 2 0 2 0. Les línies estan obertes. Ling, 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 ling. Mentrestant, us deixem amb La pregària. L'àngel del Senyor anuncia a Maria i concebé per obra de l'Esperit Sant. Déu vos salve Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre sant ventre Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Heus aquí l'esclava del Senyor. Passis amb mi segons la vostra paraula. Déu vos salve Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre sant ventre Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. I el Verb es feu home i habita entre nosaltres. Déu vos salve Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos.
Beneïda sou vós entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre sant ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Preguem. Infoneu, Senyor, la vostra gràcia en els nostres cors i feu que els qui, per l'anunci de l'àngel, hem conegut l'encarnació de Jesucrist, el vostre fill, siguem conduïts per la seva passió i la seva creu, a la glòria de la resurrecció, pel mateix Jesucrist, Senyor nostre. Al 6è mes, Déu envià l'àngel Gabriel en un poble de Galilea anomenat Natzaret, a una noia verge, unida per acord matrimonial a un home que es deia Josep i era descendent de David. La noia es deia Maria. L'àngel entrà a trobar-la i li digué: Déu te guard, plena de la gràcia del Senyor, ell és amb tu. Ella es va torbar en sentir aquestes paraules i pensava per què la saludava així. L'àngel li digué: No tinguis por, Maria. Déu t'ha concedit la seva gràcia. Tindràs un fill i li posaràs el nom de Jesús. Serà gran i l'anomenaran Fill de l'Altíssim. El Senyor Déu li donarà el tron de David, el seu pare. Regnarà per sempre sobre el poble de Jacob i el seu regnat no tindrà fi. Maria pregunta a l'àngel: Com podrà ser si jo sóc verge? L'àngel li respongué: L'Esperit Sant vindrà sobre teu i el poder de l'Altíssim et cobrirà amb la seva ombra. Per això el fruit que naixerà serà sant i l'anomenaran Fill de Déu. També Elisabet, la teva parenta, ha concebut un fill a les seves velleses. I ella, que era tinguda per estèril, ja es troba al 6è mes, perquè per Déu no hi ha res impossible. Maria va dir: Soc l'esclava del Senyor, que es compleixin en mi les teves paraules. I l'àngel es va retirar. Hola, com esteu? M'han demanat que una mica faci comentari de l'Evangeli del dia d'Immaculada, que celebrem la festa de la Mare Càndida, i enguany el 149 aniversari de la Fundació. I com l'Evangeli en aquest temps d'Advent ens convida a tenir confiança, molta confiança. L'Evangeli ens diu: Déu te guard, Maria, el Senyor és amb tu. Quantes persones són amb nosaltres? Els pares, els amics, la família, l'escola. Déu sempre ens sorprèn, com a Maria. Ens demana participar del seu projecte de transformació del món, de la societat, inclús de la transformació personal, que és molt important. Per tant, confia en cadascú de nosaltres per al seu projecte del regne de Déu. Ens convida a no tenir por. Ara tenim moltes pors, tots. Quines són aquestes pors? Però també pensem que la por ens paralitza, no ens deixa avançar i ens convida a no tenir por. Moltes pors ens envolten, però si ens deixem portar per aquestes no avançarem. Per tant, ens cal ser agosarats, com ho va ser la Mare Càndida. També va tenir molta por, molts dubtes, igual que Maria. Però per això ens hem de llançar, com va fer ella, a anunciar l'alegria de l'Evangeli. Déu ens acompanya en aquests moments, com va acompanyar Maria i a la Mare Càndida de Jesús. Fixeu-vos que l'àngel li diu a Maria: tindràs un fill, li posaràs per nom Jesús. Sabeu que el nom de Jesús significa Déu salva. I em pensa: de què m'ha de salvar Jesús? Moltes vegades ens enfonsem i necessitem un salvavides. I Jesús ens llença el seu salvavides. Per tant, per no ofegar-nos en aquests moments d'incertesa, i sinó que també puguem pujar a la barca de la pau, de la justícia i de l'amor. Aquesta barca que és la de Jesús, que també va tenir els seus moments difícils als apòstols. I Jesús també els va dir: no tingueu por, perquè sovint la barca també se'ns va movent i ens venen molts dubtes. Però penso que també el més important, també que com Maria, confiem malgrat els dubtes i que es compleixin les paraules de l'àngel, sempre a la nostra vida, perquè el Senyor sempre estarà amb nosaltres. Moltes felicitats i que aquest temps d'Advent ens ajudi a apropar-nos més a Maria i que sapiguem acollir per Nadal a Jesús. Que així sigui.
Jesús, et donem gràcies per la nostra família que s'estima i els nostres amics que s'acompanyen. Volem donar gràcies per 50 anys de la nostra escola. 50 anys? Ja s'ha fet gran. 50 anys ple d'il·lusió. Aprenentatge. Acompanyament. Amics. Alegria! Sentim-se estimats. Et donem gràcies, Senyor, Per totes aquelles persones que han posat tot l'esforç al servei dels altres, que continuïn amb la mateixa força, superant tots els entrebancs. En demanem que s'ajudi i que els cuidis. Et donem gràcies, Senyor, per regalar-nos la Terra, el planeta en el que vivim, acompanyats de totes les persones que ens estimen i ens cuiden. Tu el vas crear i ara ens toca protegir-lo, encara més del que ho fem, per a que el puguem gaudir durant molts anys més. Nosaltres, els alumnes de Mare de Déu de l'Assumpció, preguem per a que la comunitat educativa pugui continuar educant als joves i, malgrat les dificultats que puguin aparèixer, construir un futur millor per a tots. El camino sinodal es el camino que Dios espera de la Iglesia del tercer milenio, para que entre todos, laicos y religiosos, construyamos una Iglesia en comunión de hermanos, participativa y corresponsable, donde toda persona se sienta acogida, en especial los más vulnerables. Et demanem, Senyor, que ens acompanyis en aquest moment que estem patint. Ajuda a la gent que pateix la malaltia i a tots aquells que han perdut un familiar o una persona estimada. Dona forces als sanitaris i protegeix-los en la seva tasca. Fes que tots siguem responsables i tinguem cura els uns dels altres. Finalment, posem a les teves mans a tots aquells que han perdut la seva feina, que trobin mans solidàries que els puguin ajudar. Preguem per la comunitat educativa per poder continuar creixent, aprenent i desenvolupant l'educació seguint els passos de la Mare Càndida. Preguem per les filles de Jesús al món i més concretament per la comunitat de Badalona. Perquè continuïn obrint camí i donant resposta a les necessitats dels homes i les dones de la nostra societat, a l'estil de la Mare Càndida. El moment! Quin moment? El moment de l'entrega, el moment de l'Òscar! El moment de... Aquest Òscar? Li dic que vingui? No, d'aquest no, de l'Òscar de veritat. Ah, d'aquest? Sí, d'aquest. Ensenya'l bé, ensenya'l bé. Ara, no, està... Ara, sí. Molt bé. Tan. I el guanyador de l'Òscar, el millor fet del dia, és... Ai, no. Què? Que hi ha un empat? Ara, hi ha un problema, mira. Hi ha un empat. Un triempat? Un triempat? Els 149 anys de la fundació de la congregació. El dia de la Immaculada. I els 50 anys de l'escola. I ara què fem? Tinc una idea. Quina? Mira, això per la congregació. Molt maco. D'acord, això per la congregació. Sí. Això per la Immaculada. Sí. Ah, i mira. I això per l'escola! Felicitats! Despiertas un nuevo día con ganas de volar. Despliegas bien. Moltes felicitats!
respiras, sientes la... ¡Felicidades, Inmaculada! La magia del momento, esta es tu ocasión. Pero el miedo te invade, son las dudas, el temor. Tantas veces lo intentaste y el fracaso te venció. Apostaste a la esperanza que... Estoy contigo, coge bien fuerte mi mano, démosle la vuelta al mundo, ten valor. Crea. ¡Feliz Día de la Inmaculada! Tu corazón y el mío, latiendo al mismo ritmo. Crea un mundo de colores. ¡Feliz Día de la Inmaculada! Sabemos que es posible ser un solo corazón. Moltes felicitats! Despiertas un nuevo día con ganas de crear, soñando lo imposible. Te empeñas y lo intentas, sientes la pasión. ¡Felicitats, Inmaculada! ¡Feliz Día de la Inmaculada! Juntos venceremos 100.000 batallas. ¡Felicidades! Que se caigan las murallas que separan y que matan la ilusión. Pintaremos mares de corales surcados por 100.000 aves, ya no importa su color. Ya sabes, fui contigo. ¡Feliz Día de la Inmaculada!